T'has preguntat mai quin paper juga l'espai en les nostres vides? Segur que alguna vegada has fet servir un sistema global de navegació per satèl·lit, encara que et sonaran més les sigles GPS, has vist l'ortodòncia invisible o has utilitzat molt sovint la càmera del teu mòbil. Doncs deixa'm dir-te que aquests 3 elements tenen relació amb l'espai. Però més enllà de l'impacte científic, tecnològic, econòmic o polític, està clar que l'espai ens genera una curiositat intrínseca per explorar el món que ens envolta i ampliar els límits del nostre entorn. Això sí, a vegades també fent-ho des d'altres perspectives. I aquest és el motiu pel que sóc aquí, per apropar-te l'altra cara de l'espai, una de molt més pròxima, allunyada de mites, tòpics i estereotips. En aquest canal recorrerem el sector espacial en la seva totalitat, comentant esdeveniments rellevants de l'àmbit, redescobrint-ne curiositats i, en definitiva, destacant-ne els reptes presents i futurs. Tot això ho farem en català, amb un to desenfadat però alhora rigorós i cuidat, i, evidentment, visibilitzarem les dones del sector per crear referents de carn i ossos. Em dic Núria Escursell, tinc 24 anys, soc enginyer aeroespacial, però més enllà d'això, el meu interès per l'espai també va néixer per la curiositat i la fascinació. M'acompanyes en aquesta nova etapa? Estàs a punt de descobrir l'altra cara de l'espai.